excavas cada día, mira darrere les vidres com surti el sol. Del bon dematí, quan encara mig dormida, plegaves i ho llevaves tot el mes. Que l'esquerd m'assegava, sembla que bon, que veig més per a mi el fuit. Descric la banda sonora d'un film, quan hi fa l'inventari de l'amor una pàgina.
descrivint una mirada formada. Un gim estut recorre la gínia estant sota les mucoses del territori del desig. Com un altre ben desplegat al llit, amb les làmines d'un laberint de recerques, selves, deserts, oceans, rius, la lluna i la semblança de la llunyania. Aquí, a prop de casa, una arquitectura de pedra espingeix la textura del desig. Com els senders de terra vermella ben viva, fèrtil, lliurada per mans amb afany. La terra i els cossos, mitjor, i la lluny negra de tost al mar, com una llavor escuta. Hi ha algú de sirines arran de mà, i petjades d'altre en un camí de cendra d'oliva escruten el perfil de la pell a la lentitud de fora vila, on els rellotges es rebeen a l'horitzó, lluny, com un mur sense un taciturn de la marina i una correctiva perspicat sonant pel mar. Darrere la ruta estrat d'un dibuix, s'escolta el tronar persistent i la remor de la pluja descobrint el litoral nu, la lletania de mitjorn. També els darrers llibres estan fets, que són una pregunta on viu el bastant sobre el que fan els poetes i el perquè de la poesia. La nit és un taller de fundició on treballa estret el poeta, fingint la fesomia de la mort, emborcant-se de calitja, el de mascara, el té volta sense trobar-se. Grava la pedra viva, les litografies de la vida s'escansen com les ungles. El poeta és el tipogràfic de la soledat, l'acròbata de la por, l'arqueòleg del silenci. Té els llavis humils, a l'obra, que volen de mental humida, estil de ficció. Els poetes no tenen rostre. Amaguen de fesomia en la calç de la pàgina en blanc. Graten el silenci i els de crepuscle, que està en l'absència. Veuen la penombra i es llancen al cena. Emudeixen, com el que digui d'anys, veuen l'alba i s'assagien de l'anades. El de l'immèrica del dolor, per nou frats inútils, en suma mira de la sala mestria, el del de la lluna. Ignoren la vida a la canya, pot ser el bot de la nit. El som, la teva suor calenta, un enigma de la nuesa, del bosqueter fiarall al vidre d'uns llestres vells. Som com la llavor del silenci, un enigma que la lluna de la pell, l'ànsia que t'ensuma el cap. Som la teva ficció que veuta, un caliu de vinyes de vembres, o de vall. Som la sang recamai tot, l'olor de la faula, el que som el teu tacte. Tu, la teva poesia, pot ser ja ho escrit, és una grapada de pols, a la manera d'Eliot, com una medicina per mi, cap a lluny, on el mar pot no aparèixer, com pols dins d'una alert que lima, com un càncer, sense la llàgrima de la pluja. No m'hi escanta, el despert que les pedres d'un camí sense sortida. La poesia és el fragment d'una pell que no es deixa estimar. Un llàvit s'estrenguin les titans a pols en obrir un llibre. Una trenyina, la borra a la lluna. I sé que no tot està.